I la Direcció General d'Emergències coordinarà els voluntaris de Protecció Civil durant les festes de Sant Joan de Ciutadella i en gestionarà la comunicació. Així s'ha acordat avui durant la reunió celebrada amb els cossos policials, la Balassa i el director insular de la delegació de l'Estat. Des de Mallorca vendran enguany 35 voluntaris i 12 policies tutors. Pel que fa al pla de seguretat, ja s'ha completat l'organigrama, tot i que encara s'han de donar a conèixer els noms dels responsables a cada àrea. Pel que fa a les xerrades informatives als instituts, enguany, a més de les que faran els policies tutors a Mallorca, l'Ajuntament informarà també els joves catalans a Barcelona. La idea de que no hi ha director no és cert, perquè de fet els directors, el director de cap pla i tots els coordinadors ja estan treballant amb això, per tant, perquè si haguéssim de treballar al final no seria possible. Per tant, sí que n'hi ha, no? O sigui, sí que hi ha persones que estan treballant en tot això, però com mentre no es passi per la mesa de negociació, clar, no podem dir. Entenem que aquesta festa ja és un referent a nivell nacional, a nivell autonòmic, vull dir, si ho jugarà un foc com un tema prioritari. De postes som aquí.